Imagino que satisfacció i bon perquè, bueno, a més, el rival li convenia a l'equip, Bueno, i podria haver ficat l'última cistella d'Hurtel, però no, per això no haurem d'estar contents i orgullosos de l'equip, perquè amb les baixes de DJ, la baixa d'Oriol, avui la baixa de Banja, i l'equip amb un equipàs que ha fet una molt bona feina, un molt bon treball defensiu, amb errors, però errors típics de pretemporada, i cal seguir. T'has parat a pensar quanta estona fa, quant temps fa que vam perdre amb el Manresa de 20 i de 30 a la segona part? És pretemporada. No, doncs per això ja ho vas dir tu, no? Perquè és així, tu quan arribes a un partit de pretemporada ningú sap si has fet doble vendat el dia abans o has fet vendat al matí del mateix dia, i has de provar coses i has de veure l'equip patint en la canxa, i tots aquests minuts en pretemporada són leccions, petites leccions per aprendre com reacciona l'equip en algunes circumstàncies. I vam veure que amb problemes l'equip no va respondre molt bé amb Manresa, amb cansació físic. Hoy, en canvi, ho ha fet molt bé, no? Crec que l'equip havia tingut un moment al quart que sabien que arribaria quan el Barça ha petat una mica, i l'equip ha patit avui a la canxa i ha estat capaç de seguir treballant i tenir la recompensa al final.